Nosaltres presentarem local. Sant Joan de Vilatorrada va viure una emotiva festa de l'esport de Cal Gallifa. Divendres a la nit encara va reconèixer la tasca dels esportistes i de les entitats del municipi. Els premis van posar de manifest a nivell dels esportistes i de les entitats que competeixen arreu del país. El jurat va reconèixer el corredor de curses de muntanya, l'Ismael Alziri, com a millor esportista sènior pels seus resultats en tot tipus de proves, de muntanya i a llarga distància. El premi al millor entrenador va ser el Lluís Amat, tècnic del Club Bàsquet Vilatorrada, que en només un any ha pujat a primera catalana. Un conjunt que també es va endur la distinció al millor equip. Som la Judit i l'Ester i us informarem sobre el Dia dels Embarrats. El dissabte, dia 25 d'octubre, es celebrarà la Fira dels Embarrats, una setmana abans de Halloween. Són paradetes de persones que fan coses artesanes, com esclops o clauers, etc. I també hi ha botigues de joieria. Al matí el passeig del riu estarà ple de jocs per als nens i animals. Hola, soc Maria Cosma i estic amb la meva companya Maria Elena Romero. Estem aquí per explicar-vos què és Catalunya Ràdio. Cat Ràdio és un lloc o bé una pàgina web on graven notícies que han passat actualment. Aquestes són les dues notícies. Àngel Ros. No sé si votaré, però facilitaré que els ciutadans de Lleida els que vulguin ho puguin fer. Miquel Niceta. El nou no té cap valor. Serà una mobilització pel sí, la dui un altre engany. Hola, avui jo i la Dània us explicarem una de les notícies que van passar al centre la setmana passada. El passat dijous d'octubre, els alumnes de primer d'ESO van marxar 2 dies de colònies a Can Joval, que està situat al Solsonès. Van tenir bastant d'èxit, perquè hi van anar tots els alumnes menys algunes poques persones, que es van quedar d'informat. Un cop allà, van anar a buscar bolets, van jugar al lip dart, a futbol, van fer jocs de nit, discoteca i moltes activitats divertides. Van anar acompanyats del professorat en Jaume, la Vanessa, la Glòria i la Cristina. Hi van haver unes petites baralles entre alguns dels alumnes que, com a càstig, estaran castigats durant les últimes excursions. Us desitgem que passeu una bona tarda. Hola, sóc l'Arnau i l'Àlex i us presentarem els deports. El Barça se centra només en l'Ajax. Luis Enrique diu que està obsessionat amb l'equip holandès i no vol sentir parlar del partit contra el Madrid. El Manchester United puja 25 milions per Piqué. L'equip de Luis Van Gaal està decidit a intentar la contractació del defensa del Futbol Club Barcelona. Arbeloa, no hay dudas que Cristiano es el mejor del mundo. En la Lliga, el Madrid guanya 5-0 davant del Llevant. En canvi, el Barça guanya el camp de l'Eibar per 3-0. La Bruixa lluita per acabar cedint. La Bruixa d'Or va caure ahir a la tarda a Màlaga 81-65. Els marrasans van aguantar dos períodes i el seu rival, l'Unicaja, que continuava invicte a la Lliga. Enllaç suma ja 3 victòries amb la Bur. Roger Grimau no té cap lesió important i podrà jugar contra l'Andorra. L'escorta de la Bruixa d'Or Manresa, Roger Grimau, podrà jugar finalment el partit de la 4ª jornada de la Lliga. Hola, soc l'Antoni. I jo, Sulaiman, us parlarem del clàssic. Aquest dissabte el Madrid es troba amb el Barça al camp del Bernabéu a les 6 de la tarda. Els dos equips venen amb moltes ganes i estan en un moment molt bo de forma. Suárez serà l'arma secreta del Barça. Ja que l'uruguaià se li acaben els 3 mesos de sanció. Deixem el clàssic i us direm el resultat de la Champions. Anderlecht Arsenal 1-2. Atlético de Madrid, Malmö 5-0. Bayern Leverkusen Zenit Sant Petersburgo 2-0. Galatasaray Dortmund 0-4. Liverpool Real Madrid 0-3. Ludogorets Basilea 1-0. Mónaco Benfica 0-0. Olympiacos Juventus 1-0. Apoel PSG 0-1. Roma Bayern 1-7. Barcelona Ajax 3-1. Bate Shakhtar 0-7. Chelsea Maribor 6-0. Porto Athletic Club 2-1. Schalke Sporting de Portugal 4-3. I finalment CSKA de Moscou i Manchester City. Hola, sóc l'Eric i jo sóc l'Arnau. I segons la predicció meteorològica, tota la setmana farà sol.
També cal dir, però que la temperatura anirà pujant fins dijous a les 6. De moment hi ha 17 graus, una humitat de 53 graus. Encara no fa vent, però al llarg d'aquesta setmana es poden observar vents de fins